Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. El món ho ha de saber. L'Assemblea Nacional Catalana se suma a la campanya de la revista Sàpiens per fer arribar la veu de Catalunya al món. Es tracta d'un llibre, Catalonia Calling, de 144 pàgines, entretingut i rigorós, pensat especialment per explicar la nostra història al públic estranger. Els continguts posen un accent especial en la relació entre Catalunya i Espanya en els darrers 300 anys. En el llibre, que es traduirà a diversos idiomes, hi han participat els principals especialistes catalans i internacionals. Així, els líders d'opinió de tot el món podran conèixer de primera mà la història de Catalunya i entendre millor l'anhel de llibertat dels catalans. El llibre Catalonia Calling s'enviarà juntament amb el DVD de la Via Catalana. D'aquesta manera, aquestes personalitats no només podran llegir el llibre en què s'explica el passat, el present i el futur de la nostra nació, sinó també veure en imatges la diada en què gairebé 2 milions de catalans van enllaçar el Principat amb una cadena humana històrica. Per participar a la campanya hi ha diferents opcions. Amb 15 euros s'inclou l'enviament del llibre i del DVD de la Via Catalana a una personalitat. Amb 25, l'enviament del llibre i del DVD de la Via Catalana i un altre exemplar del llibre que us faran arribar al vostre domicili. I amb 50, l'enviament del llibre i del DVD de la Via Catalana, un altre exemplar del llibre que us faran arribar al vostre domicili, una subscripció gratuïta d'un any a una de les revistes de Sàpiens Publicacions, Sàpiens, Cuina, Descobrir o Súpers, i la samarreta de la campanya. Val a dir que la campanya està tinguent un èxit sense precedents, havent superat ja les 10.000 personalitats previstes en un principi, i per tant s'està ampliant el nombre de destinataris perquè els usuaris hi puguin seguir participant.